La primera ronda aquesta sempre és, crec que és complicada perquè tens poc a guanyar i tens molt a perdre. Hi ha hagut equips que queden fora d'aquestes eliminatòries i cada any normalment sempre hi ha algun que es queda fora, et marca bastant. Possiblement també és veritat que d'aquests anys dels equips que hem jugat en aquesta primera ronda possiblement és el, crec jo almenys, és el més bo. També crec que tenim un avantatge, que anem a un camp en el seu moment, havent estat a primera divisió, és un bon camp i això també juga a favor nostre. El fet també de que el seu entrenador el conec bastant bé i sé com treballa, té una línia marcada que li passa a la majoria d'equips on està, com li està passant ara, que només li han fet 4 gols en 10 partits. Això vol dir que és un entrenador que sempre treballa molt bé els temes defensius. Tinc la gran sort que he nascut aquí i durant tots aquests anys he vist com van aquestes coses. Vull dir, sé que tot el que ara són bones paraules, en el moment que perdem ho deixaran de ser. També és veritat que cada vegada estem més a prop de perdre, només per una qüestió estadística. Vull dir que com cada partit que aconseguim no perdre, estarem més a prop de perdre, perquè si no ho ha fet mai ningú és que estem més a prop de fer-ho. I sóc conscient que el dia que guanyem tot semblarà millor i el dia que perdem tot semblarà pitjor. Però ho visc d'una manera natural perquè ho he viscut des que era petit. Jo també llegia els diaris quan era petit i ho he vist.